passat 14, 15 i 16 de desembre es van celebrar a Gràcia unes jornades d'acció juvenil, anomenades l'Engrescada, per reivindicar l'autogestió del casal La Fontana. Des d'abans de la construcció d'aquest espai, la plataforma d'entitats juvenils de Gràcia reclamava un espai per un casal de joves autogestionat pel barri. Però l'Ajuntament va construir l'actual casal de La Fontana, del qual va cedir gran part de la seva gestió a una empresa privada, i no al jovent de Gràcia, quedant aquests últims en un esglaó més a baix de la jeràrquica organització d'aquest espai. I què és això que proposem? Doncs ni més ni menys que l'autogestió d'un casal de joves, dels joves i dels joves. Ens han dit que demanar l'autogestió d'un equipament públic és impossible, que l'Ajuntament i el districte han de compartir i controlar la seva gestió. Així doncs, en aquests dies de reivindicació, la plataforma d'entitats juvenils ha optat per la mostra de les diverses activitats que ells mateixos gestionen en el dia a dia d'aquest espai, com ara dansa contemporània, teatre, ioga, autodefensa i entre molts altres tallers. I també van haver-hi concerts de grups de música del barri de Gràcia i moltes més activitats. Veiem una vegada més com el poder mira d'evitar tant l'autogestió d'espais institucionalitzats com dels que no ho són i ja funcionen de manera autònoma, com són els casos dels centres socials autogestionats La Revoltosa i el Distrito 6, que han estat precintats durant uns dies pel fet de ser centres ocupats. Però mentre la importància de les institucions recau sobre la propietat privada, els centres socials són els que ofereixen espais i activitats per a la gent dels barris. Demano dia trista, marca límit de teu mare dins. Acompanya'm, mare, endins, més endins. Amb la força dels poetes pressarem l'últim matís. Dins que l'any que tornis, el desig més fèrcil, la voluntat. Ens hem posat a construir el nostre present i ningú ens aturarà. Per un casal de joves, pels joves de Gràcia. L'última enguna del que és digne.